Ronda des de la Costa Brava, Malgrat de Mar fins a la Costa Vermella. Abans, Projectes de la Camí de Mar Miramar. ens ha presentat La un idea és projecte crear molt un nou interessant. itinerari de 250 Hi havia una cosa quilòmetres que i 21 els etapes conductors d'accés que de connectaven forma sostenible i alhora serveixi I era per aquest vent professionalitzar l'economia local. Aquest dimarts s'ha presentat a la de sentit litoral de la Costa Vermella a la costa francesa, del qual en surt un recorregut de 250 quilòmetres i 21 etapes. De fet, la proposta ja s'ha vist amb els ulls per la majoria d'ajuntaments i entitats municipals. Estem visitant tots els agents que intervenen, als municipis, als ajuntaments.